A finals de l'any 2019 se'ns fica en contacte el Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament, perquè sap que com a club tenim diverses jornades i diverses accions solidàries durant tot l'any i ens van comentar, ens van explicar que era el projecte Bridges a les escoles que es feia i ens van preguntar si estaríem interessats en participar en aquest projecte i com és d'àmbit social, que és el que estem fent en la part de l'activitat del club, doncs vam dir que sí en tot moment i ja està. A nivell personal és una satisfacció enorme poder participar en un projecte com este, més en xiquets. Hem partit 3 contra 3 i allà al final 2 contra 2. Vale? Farem un sport esportiva ja no els tens i veure créixer xiquets i més en situacions tan complicades des dels 9, 10 anys, 11, 12 fins que puguen acabar tota una etapa, si els acaba agradant el futbol sala o fent qualsevol altre esport, és reconfortable. Tenim un munt de jornades durant tot l'any, este dissabte per exemple tenim una de recollida d'aliments. Vull dir que els projectes socials són una eina de dia a dia del nostre club. Les ganes dels xiquets, perquè ara, per exemple, els vam dir si els faria il·lusió fer no la paraula competició, sinó unes jornades de participació en què poguessin participar les dues escoles que actualment tenim al projecte Bridges i la resposta va ser sí, tots. Llavors, clar, te reconforta que dius s'està treballant bé perquè els xiquets i xiquetes volen continuar participant. Si dius que veus que la gent se va desapuntant o que la gent no participa com participava, però en canvi tens la resposta que és sí a tots i per les tardes fora de l'horari lectiu i volen participar, és molt gratificant. Evidentment no hem pogut fer tot el que teníem planificat, perquè quan vam començar, com és una cosa que nosaltres treballem, ens agrada fer-ho bé i planificar-ho, és a dir, no anar per a complir l'expedient i ja està. Vam començar a finals de l'any 2019, a finals de febrer del 2020 vam tindre que parar quan el projecte era fins al 30 de maig i enguany havíem de començar a l'octubre i vam començar tard, vam tindre que parar i ara, mira, abans quan venia cap aquí ho estava pensant en què van hi haure 15 dies que l'única activitat del club era el projecte Bridges, perquè com eren grups estables de la mateixa classe se permetia fer, és a dir, no podia cap dels nostres 11 equips ni entrenar, ni molt menys jugar, però en canvi estàvem fent un projecte Bridges. Llavors, és una cosa que ens va agradar perquè nosaltres el que tenim ganes és de veure gent i de veure la gent disfrutar la pilota als peus. I en aquell moment el projecte Bridges va ser l'única activitat del club. Nosaltres planifiquem què volem treballar. Primer coneixem els grups i a partir d'aquí marquem una planificació del que es pot fer i el que no es pot fer. Doncs, clar, tot el que teníem planificat l'any passat se m'ho va anar, perquè els 3 mesos vam tindre que parar i enguany també, en aquestes interrupcions, vulgues o no vulgues, has de canviar la planificació. Ells, ja dic, la resposta ha sigut sorprenent perquè després de tornar a l'activitat van tornar tots i quan us plantegis de fer una activitat extra fora de lectiu, volen participar tots. Perquè jo crec que si disfruten, que el principal objectiu és disfrutar, no que aprenguin a jugar a futbol sala, sinó que aprenen molt més, però l'important per a mi és veure que els xiquets i xiquetes tinguin una sonrisa a la boca quan juguen. Jo crec que això fa oblidar el que et comentava ara fa un momentet, que possiblement problemes que tinguin a casa, o mira, jo soc d'esta cultura i m'ajunto més de la cultura i aquí participen tots. Ningú pensa en els problemes, ni la cultura que és, ni del color de la pell que té, ni l'idioma que parla. Jo crec que és un tipus de xiquets i xiquetes que potser per problemes econòmics i familiars no puguen vindre a un club de futbol sala o pagar quotes, que nosaltres al club, si algú no pot pagar quotes, no la paga. Dic problemes familiars perquè ens hem trobat en pares de certa comunitat o certa cultura que no deixen jugar els xiquetes a futbol. Mentre que si ho fan a l'escola no hi ha cap problema. Jo crec que és molt positiu perquè les xiquetes, si volen jugar a futbol o els agrada el futbol sala, ho fan. I si un no pot vindre una tarda perquè el pare diu que no, perquè no pot pagar,
ho fa i és la manera de disfrutar. Bueno, jo crec que això ajuda a fer una societat més justa. Que no ens diferencie el color de la pell, no ens diferencie els altres i que la nostra cultura pot ser igual de bona que no hi ha ni millors ni pitjors, llavors pots ficar a un conjunt una barreja de condicions. Bueno, jo crec que si un barri, tu ajudes que un barri, a uns centres escolars de certs barris més marginals de la ciutat, fas que els xiquets i les xiquetes puguin interactuar sense cap mena de problema, jo crec que això pot ajudar a que els pares i mares d'aquests xiquets i d'aquestes xiquetes puguin interactuar entre ells, perquè veuen que entre ells no hi ha problemes, i això pugui afavorir una convivència més social als barris i en aquest cas a la ciutat.